Entrades exhaurides per rebre el concert d'Increscendo a Cardedeu. Després d'omplir els escenaris catalans, però els espera tota una gira per Europa. Aquest és el premi després de guanyar el concurs de TV3 o Happy Day. Pocs s'ho esperaven l'Elsa i la Laia, les dues membres de Cardedeu, que acabarien la competició musical coronant-se com a vencedores. Ens ho prenem com un viatge. Sí, com un viatge. Perquè gira, bueno, farem concerts, però realment l'important és que estarem de viatge junts uns dies i... I serà supermaco. Superguai, coneixent llocs. Tots junts viatjar és com... Però aquesta gran notícia no és l'única novetat que marcarà els propers passos d'Increscendo. El grup prepara el seu primer disc amb noves cançons. Aquest any segur que algun caurà. Sí, sí, dintre de poc ja gravarem i... Un secreto. Amb la sensibilitat a flor de pell van moure's per l'escenari de manera original. I més els hi valia fer-ho bé, perquè els cantants tenien moltes cares conegudes entre el públic. Els nervis van ser presents, però van saber afrontar-lo. Anem sempre tots superestressats perquè sí. Tenim mil coses a dir, un diu no sé què, ah, recordeu-vos de no sé què, recordeu-vos d'això de la posició, no sé què. Ens maquillem a última hora i als últims dos minuts ens posem enrotllant, ens abracem... I diem, va. I diem, venga, venga, dadlo todo, no sé què diem. Ens diem molt que ens estimem. Increscendo tornarà a Cardedeu el 19 d'abril, tot i que les entrades van tornar a exaurir-se durant el primer dia de venda.